Hola, sóc el Ramon, fisioterapeuta aquí a Vitruvi i us volia ensenyar uns exercicis molt senzills per reforçar l'articulació de l'espatlla, ¿vale? Sempre que vulgueu fer aquests exercicis és recomanable que els feu supervisats per un professional de la salut. Està molt bé mirar a internet, però no sempre són professionals autoritzats per poder donar-vos els exercicis. Comencem. Són exercicis molt senzills per reforçar l'espatlla, com he dit abans. Colze ben enganxat, roto cap endins, a poc, i torno lentament. És molt important la posició, core fort, colze enganxat, molt important. Vinga, vaig cap endins i torno lentament. Això ho faríem 10-15 vegades el que ens digui el professional. Un altre exercici que seria rotar cap enfora, us dono l'esquena, colze enganxat, bona posició, core fort, vaig cap enfora, a poc, i torno a poc. Tornem-hi. Lentament, i torno lentament. Repetim, són exercicis per reforçar l'espatlla. Un altre exercici, vigilem amb els angles, 90 graus i 90 graus. Vaig lent i torno lent, molt senzill, però s'ha de fer bé. Vaig lent i torno lent. Torno a repetir, les repeticions les marca el professional de la salut, d'acord? I un últim exercici, com abans amb els altres dos. Colzes enganxats, agafo la goma ben fort, vaig lentament i torno lentament, vaig lentament i torno lentament. Aquests són 4 exercicis molt senzills per poder reforçar l'espatlla.